Enric Maria Vergés era persona que s'ha caracteritzat per la seva vinculació a l'àmbit de la cultura en primera instància, però després també la meva implicació en l'àmbit de la política aranesa des de ja cauquians. Pensi que ell en aquest moment era persona que amassa totes aquelles capacitats de lideratge i també de capacitat de gestió que cau carrer s'ha de besunt a assumir la responsabilitat de la sindicatura en Aran. Per tant, cregui que era el millor candidat possible que podia presentar Unitat d'Aran en aquestes properes eleccions. Maria ei una joven aranesa, accessible, ei una ferrer defensora d'Aran i de les seves persones. Maria Vergés és, ante tot, era síndica d'Aran, era secretària general de l'Unitat d'Aran i una persona de la meva formació humanística i de la meva inquietud social molt grana i sobretot de un amor a la terra de Val d'Aran i a la seva llengua força important. Això que més destacaria de Maria, ell era la seva sinceritat. Ell era persona fideu als seus principis i a les seves idees, ell generosa i treballadora, ell valenta. Quan ve la causa se li met en cap, en que no acerta i no pare. Ell era apassionada de la política, ell com havia buada d'aire fresc. Maria és sinònim de treball, constància, respecte per les institucions i estima per son país. A part, dia companya i amiga en la qual vostè hi pot confiar i comptar quan a cas de l'ajuda. D'en Maria hem convençuts i il·lusionats. Maria ei Maria, i és una valenta, decidida, amb capacitat de gestió, i que ha les causes molt clares. El país i la gent que viu i treballa en Aran, ja diré, tot i és aranès. Al llarg de tota la meva vida, també he volut formar part i participar d'aquestes activitats socials i culturals que s'han realitzat en la Val d'Aran. Això ha estat una manera de contribuir a crear valor en la nostra societat i de participar, com a digui, d'aquestes causes que m'abujaven i m'apassionaven. I aquesta és una dels raons pels quals doni aquest pas en aquest moment, el de presentar-me com a candidata a la sindicatura d'Aran. Aquest perquè soc convençuda que he de besuny consolidar l'autogovern aranès com a única garantia de poder decidir des del nostre territori i de poder gestionar-nos en aquestes qüestions que ens tanyen. Aquest de la mà d'homes i dones que m'acompanyen en aquest repte que han demostrat la seva solvència al llarg de tots aquests anys. Una solvència que encarna sense cap dubte Unitat d'Aran. Penso que és l'únic partit capaç de gestionar aquella incertesa que ens entura i aquella incertesa que arriba davant de reptes com el canvi climàtic o la cohesió social. I per això que avui vos digui que no preni un compromís nou, sinó que refermi el meu compromís amb aquest país, amb la seva gent, en que la qualitat de vida dels aranès i araneses sigui tostem millor. Soc Maria Vergés i vull ser la síndica d'Aran en la plaça Aran i els aranesi en lloc que meriten.